La ratolineta Pérez. A la Tina li ha caigut per fi la seva primera dent i espera impacient l'hora d'anar a dormir perquè en Pere, el famós ratolí, li deixi un regal sota el coixí. Veu que la dent té gotes de sang i la neteja suaument a la pica del bany, però li rellisca de les mans i com que no hi ha el tap posat, se li escola pel forat. Al cau del ratolinet Pérez hi ha molta feinada, perquè s'acosta l'hora d'anar a repartir. Sol entén que la seva germana sempre li ve donar un cop de mà, i just quan estan a punt d'enllestir, veuen caure la dent per la canonada. És de llet, algú l'ha degut perdre, li ensenya la ratolina preocupada. Ja, però aquesta no és cosa meva. Jo només m'he de cuidar de les que es deixen sota el coixí. Seria massa feina per mi. Però la ratolineta olora la dent i té una idea. A mitjanit, la Tina veu una ratolina que s'acosta al seu llit amb una joguina. Havia perdut la dent, però tu has vingut igualment. Ets una passada. I li dona les gràcies amb una abraçada. La ratolineta s'emociona amb la seva alegria i pensa que és una pena que quan un nen o una nena perd una dent sense voler, com li ha passat a la Tina, no rebi un regal també. Proposa al seu germà repartir-se la feina i ell ho troba una idea genial. Així, la ratolineta Pérez es va convertir en experta buscadora mundial de dents de llet perdudes, gràcies al seu olfacte tan fi. I n'ha trobat a gavadals, als patis de moltes escoles, entremig de les rajoles i també dins dels sorrals i els boscos, entre les herbes o les fulles de tardor dels nens i nenes que les perden quan van d'excursió. I també n'ha trobat moltes bussejant pel fons del mar i ha aprofitat per fer voltes en aquest lloc tan espectacular. Li encanta la nova feina i fer feliç tants nens i nenes, però sempre ho fa secretament, perquè és tan vergonyosa que no vol fer-se famosa i que li demanin fotos contínuament. I vés a saber si la llegenda de veritat és aquesta que us he explicat.